Hola, perletes col·leccionistes! Soc Lara, tinc una gran col·lecció de nansis i avui vos ensenyaré les meues nines més reivindicatives i solidàries. I comencem per Nancy en el campament d'Ajuda. Esta nina és de finals dels 90 i com ja sabeu, en eixa època famosa va canviar el prototip de la nina Nancy que tots coneixem per poder competir així millor amb Barbie. Per així vos ensenyo el que més m'agrada d'este campament d'Ajuda. Michis! Michi 1, Michi 2... Com veieu, és la primera vegada que estic obrint aquest joc, el tinc fa anys guardat a l'armari, però no m'havia pegat mai per obrir-lo. Hola! Missy ja està per ací, i no ho havia dit abans, però aquest tipus de nina es diu Nancy Model, que per cert no m'agrada gens que les nines porten plàstics al cap. Serà necessari? Chica! Missy! Amb Missy és quasi impossible gravar vídeos, ja ho sabeu. Missy! En lloc d'un campament d'ajuda, Missy està construint un campament de sabotatge. Missy! Què fas? I vinga, amb sort, la guerra de Missy ja ha acabat, ja quasi ho tenim. I aquesta Nancy fa funcions de doctora i professora que està en una espècie d'hospital i escola campanya. El joc, a part dels gatets que Missy s'acaba de descobrir i li encanten, conté una cadira, una pissarra, els dos xiquets que necessiten ajuda humanitària, una camilla i pegatines per a decorar tot aquest campament. Ja estem acabant de muntar aquest campament tan xuli, tot i que realment els campaments no són xulis, tant de bo no hi haguera conflictes al món ni tanta desigualtat. La veritat és que de vegades no comprenc com en ple segle XXI estem així. I mira, totes les guerres podrien ser com la que ens ha donat Missy. Missy? I de la Nancy solidària d'ajuda humanitària passem a veure si ho endevineu per la samarreta. Efectivament, són nines relacionades amb el col·lectiu LGTBIQ+. En aquest cas no són Nancy, són brats i poden ser més guais. La caixa és supercolorida i no pot tindre més detalls. I si l'obris té forma d'arc de Sant Martí. I aquestes brats són una parella de dones molt estilosa que es diuen Nebra i Roxy. I este pack de nòvies va eixir el 2022 amb la col·laboració de Jimmy Paul, que com veieu tenim així el seu nom gravat a la samarreta. Jimmy Paul és un dissenyador de moda activista neerlandès i és que mireu quines arracades li ha fet, els colors de la samarreta, és que no em pot agradar més. I què em dieu de la jaqueta, els pantalons i les sabates tan xulos que porta? Pot ser més guai? És que m'encanta. Tant de bo tragueren una versió Nancy així tan xula en la caixa i tot, però crec que el més paregut que han tret és aquesta Nancy de festival que només té els colors de la bandera amb el monyer morat. Però bé, que si en tragueren una de l'estil de les brats, me la comprava. I de la reivindicació del col·lectiu LGTBIQ+, passem a la Nancy amb mascareta. És de les poques nines, per no dir l'única, que es va solidaritzar amb xiquets i xiquetes portant mascareta durant la Covid. Esta nina la va treure famosa pel 2020 i ja que estem per l'època de la Covid, aprofitaré per contar-vos per què vaig decidir fer la resta de nines reivindicatives que vos ensenyaré en aquest vídeo. I és que justament durant la Covid va ser quan vaig trobar la meua nina de la infància amb tots els conjunts del 70 de mamari. I com que teníem molt de temps a casa vaig llegir prou sobre aquestes nines. I vaig descobrir que Nancy en si ja era una reivindicació de nina, perquè va ser de les primeres nines que no es dedicava ni a la maternitat ni a les tasques domèstiques. Nancy tocava instruments, tenia oficis, era esportista. I el que m'agrada d'aquest tipus de nines és que conviden a imaginar un futur amb més possibilitats. I és per eixa raó per la qual jo també vaig decidir aportar el meu graner d'arena. Totes les marques de nines sempre trauen nines cantants, com Aitana, però em falta alguna cosa. Trobo a faltar instrumentistes, tant en les nines com en els grups. I no serà per falta de xiques que toquen, perquè hi ha un muntó. Però volem veure als escenaris més xiques bateries, baixistes, trompetistes i un llarg, etc. I és per això pel que vaig decidir fer la col·lecció de nines Bèrnia, del grup en què toque. I a més aprofitaré per deixar-vos per ací un trosset del nostre últim single, L'estiu. Siéntelo, vívelo, vívelo, baila, oh, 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 oh. Siéntelo, vívelo, vívelo, baila, oh, oh, oh. És molt enganxosa i al final del vídeo vos deixo un enllaç perquè pugueu veure el videoclip sencer. I per ací baix vos deixo un poc de com vaig fer aquestes nines amb els meus coneixements rudimentaris de costura. Així no tinc a totes les nines, perquè en total en som 7, però espero que tant a través de les nines com del grup, moltes xiquetes s'animen a fer una banda quan siguin majors. I passem de la reivindicació de la dona a la reivindicació del poble. Sols el poble salva el poble, vos sona? Per desgràcia, ja fa quasi 2 anys ens va tocar viure una situació que no ens haguem imaginat mai, la Dana,
Per sort, a mi no em va passar res, però sí a algunes de les meves amigues, també del grup, que van perdre cotxes, cases, instruments... Però si podem traure alguna cosa bonica d'aquesta tragèdia, van ser els milers de voluntaris i voluntàries que van vindre de tota Espanya a ajudar dia sí dia també a que els pobles afectats pogueren veure la llum el més prompte possible. Mil gràcies a tots aquells i aquelles que vau vindre a ajudar. Nancy no va poder vindre a ajudar, vaig anar jo en el seu lloc, però la vaig fer per sumar-me a les protestes per la dimissió del president, per la mala gestió de la tragèdia. A més, Famosa també es va sumar a la causa i va traure 5 Nancys falleres per a subhastar, de les quals va recaudar 15.100 euros que va donar a la Fundació Horta Sud. La nina més cara es va vendre per 5.500 euros i òbviament no vaig ser jo la que la vaig comprar. Però sí que tinc la Nancy fallera que va traure Famosa, que en un primer moment molts col·leccionistes van pensar que era una Nancy solidària perquè la premsa va fer una mala propaganda. Esta nina va causar molt de malestar entre els col·leccionistes perquè, com ja he dit, molts pensaven que part dels diners de la nina anirien donats afectats per la dona, ja que era una nina que costava 150 euros i encara que Famosa mai va dir que era una nina solidària, pense que si ho hagueren fet així, hagueren recaudat més diners que amb la subhasta. I ja que estem amb la Nancy fallera, per així la meua Nancy reivindicativa valenciana, perquè reivindica la meua terra que m'encanta. Esmorzarets, cremaets, comboi, música, germanor, falles, tot m'encanta. I de València i la Dana ja passem a l'última reivindicació que no només s'ha fet a València, sinó que està passant a nivells nacionals, que és la lluita per una educació pública i de qualitat. A esta Nancy l'ha anomenat la Nancy indefinida perquè va néixer amb la vaga indefinida de docents de l'11 de maig. I si vos pregunteu per què portem instruments, és perquè han sigut les reivindicacions més musicals del món. S'ha creat una banda d'uns 500 músics professors, que ara vos la posaré perquè la veritat que m'aborrona, i com veieu així, esta vegada sí, Nancy ha participat de la banda indefinida. Com podeu imaginar, si he fet aquesta Nancy i he anat a les protestes és perquè sóc profe. Per així els sanitaris, que sempre ens han recolzat i també es necessita que s'invertisca en ells. I respecte a l'educació, principalment demanem infraestructures dignes, menys alumnat per aula, més personal de suport i que la nostra llengua tinga la presència que mereix. Perquè ideologies a part, l'educació està en un punt crític. Això sí, estic ben segura que les noves generacions tindran una educació de millor qualitat que la que tenim ara, perquè almenys Nancy i jo no pararem fins que ho aconseguim. I fins així el vídeo d'avui i totes les meues Nancys més reivindicatives i solidàries. Deixeu-me comentaris quina vos ha paregut més interessant. Dir-vos també que en els pròxims vídeos faré una pausa de Nancy per mostrar-vos tots els jocs de la meva infància i també els de ma mare, ja que li vaig prometre que per juliol buidaríem el traster. Així que espero que vos interesse. I no patiu, que quan acabem això seguirem parlant de nines. Que comenceu bé l'estiu i ens veiem en el pròxim vídeo.